I si jo et digués que hi va haver una persona que va aconseguir vendre la Torre Eiffel, probablement em diries que això és impossible, però ara imagina que no només la va vendre una vegada, la va vendre 2 vegades. I no estem parlant d'una pel·lícula ni d'una història inventada, estem parlant d'un home real, que es deia Victor Lustig, considerat per molts com l'estafador més brillant de la història. I quan coneguis la seva història, entendràs per què. Tot comença al final del segle XIX. Victor Lustig va néixer en el que avui és la República Txeca. Des de ben jove destacava per una cosa molt curiosa. Tenia una facilitat increïble per parlar amb la gent. Era educat, elegant, sabia vestir bé i tenia aquella capacitat de fer-te sentir que podies confiar en ell. I això acabaria convertint-se en la seva arma més poderosa. Mentre altres estafadors utilitzaven amenaces, violència, Lustig feia exactament el contrari. Et somreia, et donava la mà, et feia sentir especial i quan te n'adonaves ja t'havia enganyat. Durant anys va recórrer Europa i als Estats Units fent petites estafes, però el seu gran cop arribaria l'any 1925. Un matí estava llegint el diari a París quan va veure una notícia que canviaria la seva vida. L'article explicava que el manteniment de la Torre Eiffel era molt car i que les autoritats discutien constantment què fer amb ella. Avui sembla impossible, però en aquella època la Torre Eiffel no era tan estimada com ara. Moltes persones la consideraven una estructura lletja i inútil. I en aquell moment Victor va tenir una idea completament absurda, tan absurda que podia funcionar. Va pensar, i si faig creure a algú que el govern vol vendre la Torre Eiffel? Qualsevol persona normal hauria descartat la idea immediatament. Però Victor no era una persona normal. Va preparar documents falsos, va reservar sales de luxe en un hotel important de París, va vestir-se com un alt funcionari del govern i va convidar diversos empresaris dedicats al negoci de la ferraia. Quan tots van arribar, els va explicar una història molt convincent. Els va dir que el govern francès estava estudiant desmantellar la Torre Eiffel perquè mantenir-la costava massa diners. Segons ell, tota l'operació era secreta perquè el govern no volia crear polèmica i per això havien seleccionat uns pocs empresaris per participar en la licitació. Tot sonava tan oficial que molts s'ho van empassar, però Victor no buscava qualsevol víctima. Ell observava, escoltava, analitzava, volia trobar la persona més vulnerable del grup i la va trobar. Era un empresari que volia demostrar que podia competir amb els grans noms del sector. Lustig va detectar la seva inseguretat i va aprofitar-se'n. Li va fer creure que tenia moltes possibilitats de guanyar el contracte, però hi havia un petit problema. Segons Victor, alguns funcionaris esperaven rebre una mena de comissió privada per facilitar l'operació. L'empresari va entendre perfectament què significava. Va pagar una quantitat enorme. Quan va lliurar els diners, Victor Lustig va desaparèixer. Va marxar de París amb els diners a la butxaca. I aquí arriba una de les parts més increïbles de tota la història. La víctima estava tan avergonyida per haver caigut en una estafa tan ridícula que no va denunciar res. Imagina la situació. Com expliques a la policia que acabes de comprar la Torre Eiffel? Lustig va esperar uns dies, va veure que no passava res i va pensar, si ha funcionat una vegada, per què no tornar-ho a intentar? Així que va tornar a París i va intentar repetir exactament la mateixa estafa. Sí, la mateixa, una altra vegada, aquest cop, però les coses no van sortir tan bé. Algunes persones van començar a sospitar i Victor va decidir fugir abans que el descobressin. Però lluny de retirar-se, continuaria acumulant estafes espectaculars. Quan va arribar als Estats Units, va seguir enganyat,
gent rica, empresaris, inversors. Fins i tot va arribar a vendre una suposada màquina capaç d'imprimir diners. La màquina semblava real, feia soroll, es movia i fins i tot produïa alguns bitllets. El problema era que només funcionava durant una estona. Quan la víctima descobria que era on estava Víctor ja era a centenars de quilòmetres de distància. Durant anys va viure així, canviant de ciutat, canviant d'identitat, escapant constantment, però cap estafador és invencible. Finalment, les autoritats van començar a seguir-li la pista. Després de moltes investigacions va ser arrestat i aquesta vegada no va poder escapar, va acabar condemnat i enviat a la presó. Curiosament, l'home que havia enganyat tantes persones va passar els seus últims anys entre reixes. I així es va acabar la carrera del que molts consideren el millor estafador de la història. Però la pregunta que més impressiona no és com va acabar. La pregunta és una altra. Com és possible que algú aconseguís vendre la Torre Eiffel? La resposta és que Victor Lustig no venia monuments, no venia màquines, no venia negocis. El que realment venia era confiança. I quan una persona confia cegament, de vegades és capaç de creure fins i tot les coses més impossibles. Ara digue'm una cosa, si haguessis estat en aquella reunió secreta de París, creus que hauries descobert l'estafa? O també hauries acabat comprant la Torre Eiffel?